xinès de Benifallim, joves i majors de Sant Pau l'Agraït. On esteu que no vos veig? No m'ho digueu, que jo ja ho sé. Al costat de la llar, amagant-se del fred. Sigueu valents i sigueu al carrer. I escolte ben atents el que ara vos diré. Preparat-vos demà perquè tres fantàstics reis mags, guiats per una estrella fugaz, portaran il·lusió dels menuts i dels més grans. Si eres xiquet i bé t'has portat, pilotes, nines i bicicletes tindràs. Si fadrieres i olives has arreplegat, la teva família t'ho agrairà. I no oblideu que es cansen de llaurar, que d'eixa manera l'any que ve fareu bon blat. Jo vos he de deixar, amb l'alegria de que tots sereu recompensats. Però espere que les autoritats d'este poble ben considerat li portes tu mil enviat una bicicleta, una consola i un poquet d'amabilitat. Quan el Nadal s'hagi acabat, pares i mares aniran a treballar, encara que altres arreplegant la casa estaran d'esta festa anual que rises de xiquets a tret i traurà. Bravo!